aquest projecte? 36 mirades. Així es diu el projecte que la Fundació Vedruna ha començat aquest curs i que durarà 3 anys. 36 escoles plegades mirant. 36 escoles que miren juntes. Voleu que us expliqui què vol dir això? Obriu bé els fraires! I escolteu aquest projecte tan i tan maco que fem totes les escoles de Vedruna i que volem que vosaltres també formeu part. L'objectiu és que totes les escoles vedrunes s'uneixin en un mateix projecte, però cada una mirant un lloc del món diferent. Es tracta de lluitar contra les desigualtats de molts nens i nenes que pateixen pel fet d'haver nascut en llocs afectats per crisis de caràcter humanitari, bèl·lic o climàtic. No trobeu que això és molt injust? Jo mateix, en comptes d'estar aquí intentant ajudar-los, podria ser un d'aquests nens. Resumint, es tracta de fer un apadrinament col·lectiu que vinculi els 36 centres Vedruna de Catalunya amb 36 realitats diferents arreu del món a través de la mirada. A la identitat d'uns nens que representen amb la seva imatge un projecte concret en el que una ONG treballa per fer-lo realitat. 36 mirades al nostre planeta. Ha arribat el moment de descobrir a quins llocs del planeta miren els alumnes del Vedruna Malgrat. Ha arribat el moment de conèixer el rostre i la mirada del nostre padrinat i saber amb quina ONG treballarem. En un poble de la Índia hi viu una nena que es diu Mercy i té 13 anys. Té una germana de 14. La seva mare és mestra i el seu pare treballa al camp. La Mercy fa 8è i va al Gola Government High School. Dintre de 2 anys, la Mercy acabarà primària i haurà de canviar-se d'escola perquè de gran vol ser metgessa. I aquí començaran els problemes per la Mercy i altres nens i nenes com ella. Quan acaben la primària, si volen seguir estudiant, han de fer molts de quilòmetres per arribar als centres de secundària. I això que per nosaltres no té cap problema, perquè bé, tenim l'escola al costat o els pares ens porten en el cotxe. Per a aquests nois és un gran problema. La falta de recursos econòmics de les famílies, la inexistència del transport públic i les inseguretats dels camins rurals en els quals, sobretot, les noies i nenes poden arribar a ser víctimes d'assetjament o agressions sexuals. Són les causes principals d'abandonament escolar. Si ho pensem fredament, és normal que els pares tinguin por i prefereixin que es quedin a casa. Jo, si fos pare, també ho faria. Però així els estan negant el seu dret a l'educació i procurar la seva continuïtat és assegurar el seu creixement personal, la independència i la llibertat d'aquests i d'aquestes joves. Garantir el dret a l'educació és garantir un futur digne. Llavors, el Vicenç Ferrer, que era una persona molt bona, va voler ajudar a la Índia. Ja fa 50 anys que treballa molt! En Vicenç Ferrer deia que el seu treball era aconseguir somnis impossibles. L'escola Vedruna Malgrat hem decidit unir-nos al repte, un repte que canviarà la vida de 600 nens i nenes. Ara podem millorar la vida de moltes persones a l'Índia. I us preguntareu com podem ajudar nosaltres. Pareu atenció! Resulta que la Fundació Vicente Ferrer es va adonar que una bona eina per a les famílies per començar que els seus fills no abandonessin els estudis era oferir-los un mitjà de transport ràpid i segur per als seus fills i filles, una bicicleta. És per això que diem que una bicicleta té l'enorme poder transformador pels adolescents de la zona. Els permet seguir estudiant. Volem ser una escola solidària amb l'Índia. Bicicletes amb poder! Ho hem explicat bé? Hem d'aconseguir que 600 nens i nenes no abandonin els seus estudis. Per això hem d'intentar financiar 600 bicicletes per fer 3 cursos. Cada bicicleta a l'Índia rural té un cost de 50 euros. Cada granet compta, cada aportació suma. Entre tots i totes hem d'aconseguir que els nens i nenes puguin seguir estudiant. Una cosa, no demanem donatius a canvi de res, Anirem fent activitats, treballarem per la causa i estarem molt contents de veure la vostra implicació i les vostres aportacions. Ho aconseguirem! Somiem, creiem,
que aquest projecte algun